Vinc entrant aquí a les 6 menys quart, a les 6 ens tirem a l'aigua, fins les 9, 9 i mig, 9 i mitja, després agafo el metro i el bicing i me'n vaig a l'IMIM, a la Fundació IMIM, al PRBB, i allà treballo de 10, 10 i mitja a 1. D'allà surto, agafo el metro, el bicing, i vaig a dinar aquí al club i comencem l'entrenament de 3 a 6 de la tarda, més o menys, 7. I després ja me'n vaig cap a casa, que ja s'acaba la meva jornada. Aquest és el dia a dia de la Jessica Vall, nedadora del Club Natació Sant Andreu des de fa 5 temporades. Aquesta esportista d'elit és també llicenciada en Biologia per la Universitat Pompeu Fabra i compagina les dues professions. Recentment ha estat guardonada amb el Premi a la Dona Esportista de la 8a edició dels Premis Dona i Esport. Estic molt agraïda per la gent que em va votar i suposo que m'ho van donar per compaginar les dues coses, per la medalla de Berlín, i per mi és gratificant, clar que sí. La Jessica va començar a despuntar com a nedadora el 2013, amb 24 anys. Aquella temporada va participar als Jocs del Mediterrani, on va guanyar dues medalles de plata i una d'or, i als Mundials de Barcelona. L'any passat va aconseguir una medalla de bronze a l'Europeu de Natació de Berlín. El proper repte internacional de la Jessica serà a l'estiu. Vall participarà al Mundial de Natació de Kazan, on nedarà les proves de 100 i 200 metres braça. L'objectiu és millorar les meves marques, no? Però així de posicions, diguem, l'objectiu és estar entre les 8 primeres en les dues proves. És una nedadora veterana, una nedadora que té molta ambició, molt treballadora, molt disciplinada, i bueno, tots els resultats que està aconseguint penso que són font del treball, del dia a dia i del màxim esforç que li posa i sobretot la il·lusió que li posa a fer les coses. Aquest treball diari i il·lusió podrien portar a Jessica fins als Jocs Olímpics de Rio, un somni que es podria fer realitat si aquesta nedadora segueix millorant les marques personals com fins ara.